El seu futur ja no depèn de mi, sinó tan sols d'ell i de la sort. Però li planxo la camisa com si li dibuixés una aura protectora, com si a través d'ella la meva presència l'hagués d'acompanyar sense que ell ho sàpiga, inspirant-li la resposta justa i el gest adient que ben mirat no sé quins són. Elimino les arrugues com si planxés les ones de les tempestes de la vida, com si li estigués aplanant els camins del món. Ell ni se n'adonarà de tot això, com mai no ens adonem d'allò que trobem fet, a punt, en ordre, esperant-nos com si fos natural i no exigís cap esforç. Però és el que puc fer i el que em plau fer. Somiar mentre planxo, tan pesat, tan avorrit, però de vegades, com ara, amb un toc d'amor, d'ansietat i de tendresa tan intens que alguna cosa salva.